Va, que ve, mira quanta gent ve. Vinga, Patxi. Jo no, és que no tinc força jo per ajudar-vos, Però tots aquests homes sí, va. No? El que hauríem de ficar és a l'altre costat. L'hem de fer, l'hem de fer un brevat. Home, potser trencar com es A l'altre fet. costat i faré rampa, i ja està. No, però vols dir que com que està molt sec no es trencarà com s'ha trencat És el l'altre? que pensava jo, però... Ah, Està arreglat, també. No, mira. no, el trencaran. Condicionem una mica la pujada, ja està. Si condicionem la pujada, diu. Molt bé, si no, me la vam a la muntanya. Ja està. Ara ja està. Ja està. Mira. Fiquem una barrera aquí. Mira, Perquè no puguis caure. que l'aixeques ja. I una tanca. És que a vegades... S'ha de fer una tanca per no caure, vaja, ara és perillós això. Enterrar-nos en volver treure. Aguanta la tanca. Això ho vam aturar. Somos el quitamiedo. Aneu passant. Però després de nit fem por, eh? Aneu passant, Gràcies, No. Si algú vol provar la resistència a la tanca, jo sí. Apoyeu-s'hi. Aneu a veure que es tombeu, Me va. molen les cames, me tinc que agafar. No, espera. No, el personal que quede que no ho provi. Ja no tenim dones, ara. El Francino que el bombin. El Francino per fer l'acte notarial. Va, vinga, Francino. L'acte notarial. Ai, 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 ai. Ai, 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 què? I ara... Aquí no té cap complicació. Pista real, tu.